Avui vocabulari a la cambra de bany. Vols practicar? Repeteix amb mi. Som-hi! Aixeta, aixeta. Aigua, aigua. Desguàs, desguàs. Sabó líquid, sabó líquid. Sabó de pastilla, sabó de pastilla. Pasta de dents, pasta de dents. Raspall de dents, raspall de dents. Mirall, mirall. Llum, llum. Tovalloles de dutxa. 3 tovalloles de dutxa. Drap, drap. Demà més.